vas entrevistar. La presentació del llibre va ser a càrrec de la historiadora Assumpta Montellà i tot seguit l'autor ens va parlar del seu llibre, L'últim abat. El pare d'en Pere Frigola va existir, va ser l'últim abat que va tenir Sant Manet de Bages i la meva voluntat era que, tot i que és l'abat més conegut que té Sant Manet de Bages i és el que fa ressorgir de les seves cendres al monestir, és paradoxalment el que està més mal documentat, no? Amb la qual cosa, d'una banda, te n'alegres perquè com a novel·lista pots doncs, posar-hi més pa que formatge, ja que estàs fent una novel·la, però alhora també et sap greu perquè dius, tens ganes de conèixer molt més la figura d'aquest personatge que va tenir la valentia de encarar-se i de plantar cara a la totpoderosa corona castellana i una no menys poderosa congregació per l'observança de Valladolid, que era una congregació de benedictins que regia tots els benedictins de la península. No? Per tant, hi ha moltes llacunes sobre la seva personalitat, diguéssim, sobre la seva manera de ser, però per diversos, diguéssim, moments de la història que he pogut anar recopilant de Sant Manet de Bages, en què va apareixent Pere Frigola, pots anar deduint com era, com pensava, què hauria fet, i llavors això t'ajuda a construir el seu personatge, t'ajuda a veure la seva personalitat i, per tant, t'ajuda també a dibuixar el perfil del personatge que el lector trobarà a la novel·la. No? Les quatre cites que hi ha no són en va i no són perquè sí, sinó que, com bé apunta, són per una mica traçar el pla de vol o el pla de ruta de lectura del lector perquè vegi per allà on aniran no només el personatge central, sinó els personatges que aniran acompanyant també Pere Frigola en aquesta història, que són personatges que, com bé diu la primera cita, moltes vegades fan molt mal en nom de la religió, com hem vist moltes vegades, personatges que s'han de crear enemics, si no n'hi han, doncs procuren fer-los i com més por facin el poble millor pels seus interessos, personatges que tindran un costat fosc i un altre de brillant i que intentaran potenciar el brillant davant del fosc, qui de nosaltres no té una part més fosca i una part més clara, personatges que també com es trobaran doncs acaben malament o els acaben fent fracassar aquells projectes de felicitat o aquells projectes que volien tirar endavant i sempre hi ha algú que els fa leguits o els posa pals a les rodes. Tot això és el que passa a la novel·la i que el lector anirà entenent, un cop vagi avançant, evidentment, en els capítols, el perquè d'aquestes quatre cites inicials que serveixen, sí, per posar una mica les bases de la futura lectura, no?, de la novel·la. Al contrari, o sigui, per mi fer una novel·la històrica o que tingui un punt de vista i un punt de partida històric, bé sigui a través d'un personatge o d'uns moments o d'un capítol històric del nostre passat, diguéssim que m'engresca perquè vol dir que has de intentar buscar informació o documentació sobre un moment que no és massa conegut, normalment, o que ha passat molt desapercebut, no? Com són tots els casos que sempre intento novel·lar per intentar reivindicar unes figures, uns personatges i alhora també una història que és molt nostra i que ens explica una mica també com som i on hem arribat, no? I en aquest cas, per exemple, el de la novel·la, veure i documentar-te a partir de la informació i la documentació que ha quedat escrita als arxius de Montserrat, veus com Montserrat va absorbir Sant Manet de Bages un cop va morir l'últim abat de Sant Manet de Bages, que era Pere Frigola, i veus el que va fer, que era encarar-se a la corona castellana, que el que volien era castellanitzar els monestirs catalans amb un objectiu molt clar, que era posar un monjo o un frare de la seva corda a presidir la Diputació del General i a partir d'aquí entrar a Catalunya de mica en mica. Per tant, vulguis que no, tot i que és un capítol de la nostra història molt desconegut, té molt a veure amb la nostra situació actual. Per tant, no és gens feixuga la documentació que has de fer per arribar. Jo vaig trobar aquest personatge quan m'estava documentant per la meva anterior novel·la, que és L'arqueòleg. Amb tota aquesta documentació de Montserrat, llegint, m'adono d'això que t'explicava, no? Que Sant Manet de Bages és absorbit per Montserrat quan es mor l'últim abat. I em crida l'atenció perquè expliquen en aquestes quatre ratlles, res més, paràgraf molt esquifit, que l'últim abat, Pere Frigola, s'havia encarat al rei Felip II de Castella. I em va cridar l'atenció aquest personatge. A mi em queda la curiositat de continuar investigant sobre ell, ho deixo apuntat a l'editorial i l'editorial em diu, bé, d'acord. Passen els mesos, ells se'n van a fer una estada a Mont-Sant Benet, per l'editorial, parlant amb els responsables de Mont-Sant Benet, els de Sant Benet li diuen, escolta, vosaltres que teniu la nòmina més llarga d'autors de novel·la històrica, ja ens podríeu fer una novel·la històrica de Sant Benet, no? I salta la meva editora i diu, mira, diu, precisament el Gironell no fa gaire ens deia que havia trobat la història d'un personatge molt destacat de Sant Benet de Bages. Home, diu, podríem trobar la manera d'encaixar els dos interessos, no? El d'ell per novel·lar aquest paio i la seva història,
història i la de vosaltres per fer una novel·la. I és llavors quan un dia em truquen, al cap també d'unes quantes setmanes, i em diuen, escolta, et voldríem fer una proposta, sabem que tens interès per fer una novel·la sobre aquest home, perquè no vens i t'instal·les a Sant Benet de Bages. No? Sempre n'hi ha, perquè jo sóc un cul de mal seient i tinc des de sempre allò carpetes obertes, que es diuen idees, i allà hi ha coses que van creixent. Hi ha tres projectes que fa anys que donen voltes, un que és molt més llarg que l'altre, diguéssim, que dels altres dos, que li ha anat prenent avantatge.